Bé, fins aquí el nostre espai d'esports. Hem intentat, com sempre, copsar l'actualitat informativa i la vida dels clubs del Maresme. L'esport és un vincle sa i cohesionador i nosaltres en volem ser el fil conductor. És per aquesta raó, principalment, que posem a la vostra disposició un correu electrònic que veieu ara en pantalla, maresmesport@yahoo.es. Aquí ens podeu fer arribar totes les vostres informacions com a clubs, que nosaltres ens encarregarem de difondre-les. Així mateix, si voleu participar directament al programa amb la vostra més personal opinió, ho podeu fer a través del grup de Facebook, Maresme Esport tot junt, en el qual ja comptem amb un parell de mesos de vida amb més de 180 membres. Cal dir que aviat també ens podreu veure quan vosaltres vulgueu per mitjà del portal www.ytv.tv, pàgina que veieu ara sobreimpressionada, on disposareu d'un format de Maresme Esport a la carta. I no cal oblidar que també podeu enviar-nos les vostres propostes informatives pel correu tradicional a Canal Català Maresme, al carrer Joan Prim, número 4 de Premià de Mar. Recordeu que ens podeu veure diàriament a les 9 del vespre, després de l'informatiu maresme.info, que presenta la qualificada periodista Cristina Iglesias, una professional que és el referent sense pal·liatius de la informació més imparcial a la comarca del Maresme. Per acabar, hem de donar les gràcies, com sempre, al nostre servei d'estilisme. No cal dir que estem en bones mans a càrrec de la perruquera professional Mari Carmona, del Centre d'Estilisme Trendy Imatge del carrer Sant Josep Oriol, número 7 de Vilassar de Dalt. I, com sempre, us agraïm la vostra presència i us desitgem una bona setmana esportiva.